Hola, sóc el Rafael i avui estem al canal de jocs de Yumi Kids i avui us presentaré el joc Ina, creadors d'història. L'Ina consisteix en diferents figures, com aquestes. Amb aquestes podem crear històries, contes o fins i tot personatges. A mi, personalment, el que més m'agrada és crear personatges. Anem a veure què surt. Ens ha sortit un iaio amb barba i aquí amb el seu cabell, amb la seva pipa. Aquest és l'endevinador. I aquest és el lloc on guarda el iaio els seus ous. Molt bé, ara, amb aquestes figures, intentarem crear una història. Feia molt de temps, hi havia un avi que estava cuidant a les seves gallines. Un dia va veure que van aparèixer dos ous molt grans. Eren massa grans per les seves petites gallines. I van a preguntar-li a un savi, mag, li deien al poble, què és el que estava passant. El mag li va respondre, pot ser que d'aquí a poc apareixin dos dracs d'aquests ous. I durant els dies va veure que a poc a poc li anava sortint una cua en aquell ou de drac tan gran. I així, al final, es va convertir en un drac de debò.